De cabell d'àngel, de crema, de xocolata, de brossat, les mones de Pasqua tradicionals de les Terres de l'Ebre se poden farcir de molts ingredients i a les pastisseries ebrenques encara tenen molt d'èxit. En fan tant des de figures de xocolata com de tradicionals. Són parells, vull dir, són més o menys iguals, sempre les de xocolata o les unes. Primer venen unes les de xocolata i cap al final sempre són les tradicionals en ou. Les que sí que són les tradicionals d'ou, les que més se venen sempre són les de crema, o farcides en crema o farcides en cabell d'àngel, que potser les de cabell d'àngel són les més típiques, però any a any, vull dir, això pot variar o ho anem fent segons la demanda dels clients. I és que a les Terres de l'Ebre se manté la mona tradicional. La diferència, més que peculiaritat, és que abans se feien mones tipus pastís, farcides en llema o xocolata, més tipus mantega. Any a any això ha anat disminuint. Hi ha algú que per encàrrec sí que ho fem, però en general se solen fer més mones tipus pastís, que a altres llocs és molt més típic i és molt més comú en mones farcides, en llema o així. L'elaboració és simple, fer la massa, aplanar, farcir, enrotllar, posar els ous per a decorar-la, enfornar i el toc final, els anissets. I les mones tradicionals, que són les d'ous, se fa la pasta, s'amassa, li dones la forma, llavors les deixes de fermentar doncs, unes 5 hores, 5 o 6 hores, i cap al final simplement les enfornes i fiques l'anís mana per damunt, i per nosaltres no té més dificultat. I sigui una mona, una farinosa o una menjolla, sempre endolcís la Pasqua.